Cultura és el conjunt de béns materials i espirituals d'un grup social transmès de generació en generació a fi d'orientar les pràctiques individuals i col·lectives. Inclou llengua, processos, estils de vida, costums, tradicions, hàbits, valors, patrons, eines i, sobretot, coneixements. Doncs em pots dir el que vulguis, però jo no m'he acabat d'entendre gaire bé. Masses paraules seguides. Sí, he captat paraules, però no he acabat d'entendre què vol dir. Això que... Però no. En conjunt. Bueno, si et sembla, comencem. Benvinguts a Incultes. Incultes. Un podcast de poca cultura en català. Doncs podem començar una mica amb la pregunta d'avui, que és el títol d'aquest episodi, episodi 0 del nou podcast Incultes, que és què és la cultura? És una pregunta molt oberta. Hauríem d'especificar una mica més, després especificarem, però a priori la cultura ens pot donar moltes temàtiques de les quals parlar. Ja parlarem, explicarem més. Clar, llavors, sembla que no, però tenim temes i tenim contingut. Però abans, primer, qui som, per què fem aquest podcast i expliquem una mica, aviam. Vale. Jo sóc el Ferran, tinc 18 anys, sóc estudiant i estic fent aquest podcast amb la companya que us dirà el nom després perquè se'ns va córrer fer alguna cosa semblant, ho vam parlar amb la Lira, que ens està ajudant a fer-lo, i si us agrada, doncs serà una de les vostres escoltes mensuals. Doncs sí, jo sóc la companya. De nom... Em dic Laia, estudio infermeria, tinc 20 anys, i doncs el Ferran i jo sempre, bueno, sempre no, des de fa algun temps veníem dient que ens agradaria... Xerrem molt, som molt de xerrar, llavors doncs fer-ho públic ens semblava bona idea, i de xerrar sobretot de la cultura. Nosaltres dos ens vam conèixer ballant sardanes, llavors també de promocionar una miqueta la cultura popular catalana també, i una miqueta la sardana. No és que això sigui un podcast de cultura popular, ja parlarem després de què és el podcast, però sí que tractarem aquest tema. Clar, exacte, volem donar com una mica de visibilitat des d'una perspectiva jove, podríem dir. Llavors, per això estem fent aquest podcast. Però bueno, avui la pregunta oficial és què és la cultura? Exacte. Hem vingut a parlar de què és la cultura. I per fer-ho una miqueta més fàcil, que jo crec que no serà més fàcil, hem buscat com 3 preguntes que ens puguin guiar una miqueta fins a la resposta final, podríem dir. Bueno, és la nostra resposta final, perquè evidentment no som la nostra filòsofs, veritat. No som sociòlegs, no tenim ni idea, som gent de carrer, que és... El que venim a fer aquí és xerrar una mica i intentar treure coses en clar que tothom pugui entendre, no? Sí, si les entenem nosaltres, vosaltres també podreu. Segur. No us preocupeu. El nivell intel·lectual és molt baix aquí. Vale, doncs... Aviam, primera pregunta. Te la dic, vale? I comences a respondre-me-la tu. Quines són les màximes expressions de cultura que trobes en el teu dia a dia? Vale. Uau, és que això és complicat, vale? Perquè jo crec que quan hem fet aquesta pregunta l'hem enfocat a alguna cosa molt quotidiana, però per cadascú pot ser una cosa completament diferent. Clar. És a dir, una cosa que aviam estigui en el meu dia a dia. Jo crec que en un punt sí que coincidirem. Vale. Aviam si... No sé si comptar les classes a la universitat. Ah, jo no he trobat gens de cultura, això. A part d'això, és una cosa més. O sigui, se suposa que vas aprendre alguna cosa. Clar, sí. Que ja després... Això va relacionat amb una altra pregunta, que després la direm, que m'ha cridat molt l'atenció, però després parlarem d'aquesta. Potser el moment més cultural del meu dia a dia... Ai, se viene. Aviam, què direm? És passar per la uni per davant dels cartells de propaganda, que hi ha informació de moltes coses, i jo em paro a mirar. Molt friqui. És com... No m'esperava gens aquesta resposta. Però és que el meu dia té molt poca cultura, No m'esperava gens això. A veure, quina és la teva? Jo anava a dir la música que escolto. Ah, és molt bona aquesta. En plan, mira, és que jo anava a dir la música... Potser la meva també seria aquesta, però ara ja les dic tu. La música i els llibres. Vale, jo llibres últimament no hi ha. Saps? Bueno, jo intento tenir llibres bastant de seguit, tipus perquè soc pro biblioteques i llavors a la que veig que m'acabo un ja demano l'altre i llavors és com que
tinc un mes, saps? Fa més pressió a llegir-me. I jo he estat pensant, i el primer que m'ha passat pel cap ha sigut la música i els llibres. Perquè vulguis o no, els llibres... Clarament has estat pensant més que jo. És que no m'esperava gens la teva resposta. És que jo... Els cartells de la Lavanda Rubio. Crec que... Crec que hem interpretat... És més cultural el camp del Barça que no és... Bueno, a veure, el camp del Barça cultural, a part dels borratxos britànics que estan allà pixant-se als portals, no té res de cultural, Però, o sigui, crec que hem interpretat la pregunta... Potser diferent. Que està bé, Perquè així tenim diferents, però diferent, perquè jo he intentat buscar alguna que em passi cada dia. Jo, home, em passa cada dia. Bueno, ja, doncs escoltes molta música. No, jo també escolto música cada dia. Clar, per això, o sigui, em pensava que mires música perquè tu, pues, t'agrada la música, saps? No, és molt ben tirat, passa que no ho he pensat. Bueno. M'agrada més la teva, sí. Home, a mi la teva no m'agrada. No m'estrany. Vale, i per què? Per què penses... O sigui, a part de lo lògic que és, dius, vale, cultura i lectura, o sigui, música i lectura són coses relacionades amb la cultura. Què t'aporta tu que puguis considerar, vale, això és cultura, amb la teva pròpia definició de cultura, de dir... Vale, és que aviam. Per mi cultura, no sé si vols que ens endinsem ja... Tira, sí, vale. tens alguna Per mi cultura és tot allò que t'aporta com algo beneficiós, per dir-ho així, en el sentit de... és comú, de grups socials, vale. etc. I t'aporta algo... És que no sabem bé com explicar-ho. Vale. Perquè, clar, jo ara estic pensant, clar, si t'aporta algo beneficiós, però clar, és com del teu punt de vista. I ara se m'ha passat pel cap la tauromàquia, que sé que no ve en aquest podcast, però clar, jo pensava, per la gent que recolza la tauromàquia també és beneficiós per ells. Clar, bueno, a nivell espiritual, clar, a nivell... Sí, no, o sigui... Bueno, i la religió el mateix. Clar, però la religió jo crec que està en un altre punt de la cultura, saps? En plan... Vale. Saps? No sé, però... Vale. Clar, ja tindrem temps de sí, ara estem tirant com moltes coses alhora. M'agrada això que dius perquè una altra de les preguntes, que no era la segona, però bueno... Sí, és que això és el que volia dir. Per exemple, els llibres a mi m'aporten molts coneixements. M'aporten, doncs, que potser... Jo, per exemple, m'estava llegint la saga d'Outlander, vale? La forastera. I jo no ho sabia, jo vaig començar a llegir-la, mira, perquè em va venir així, i m'aportava molt coneixement a nivell infermeria del 1800. Saps? I jo pensava, en algun moment potser em trobo al mig del bosc, saps? I em va bé... Hòstia, el podcast de cultura. Saps? No, però això m'aporta coneixements que és culturet, en plan, al final és cultura, saps? I clar, la pregunta que proposàvem és, el coneixement sense utilitat és cultura? Clar, molt interessant. Quin és el coneixement sense utilitat? Les divisions, les arrels quadrades, per exemple. No, però això té utilitat. Jo no les utilitzo per res. Però té una utilitat. És a dir, que tu no les utilitzis no vol dir que tingui una utilitat. Clar, però... Algo que no té utilitat, per exemple, és la música. No té una utilitat marcada. De coneixement. O sigui, no és un coneixement útil. Simplement tu escoltes música... Sí que és útil. Per exemple, ara et porto a un punt totalment diferent. La Miley Cyrus, la cançó que ha tret... Em puc comprar flors a mi mateixa, em puc treure, en plan, ballar amb mi mateixa. Es porta coneixements d'autoestima. Estàs parlant de cançons i de la lletra de cançons. Sí, això sí. Però jo t'estic parlant de la música. Hòstia, és que anem en direccions diferents, Sí, o sigui, crec que la música és el punt més conflictiu en tot, perquè amb l'altre, més o menys a tot, li pots trobar una utilitat. Però la música és allò que dius, no té cap utilitat, més enllà de que puguin haver-hi raons psicològiques que et diguin la música és útil per X estat mental o el que sigui, no trobes una utilitat com a tal. Per tant, la música és cultura o no? És un coneixement que no té una utilitat i simplement es transmet per plaer o pel que sigui. Però no té aquesta utilitat. Aleshores, però la música és cultura, o considerem que la música és cultura. Sí. Per tant, cultura no ens serveix la definició que estàvem anant a buscar ara. Clar, és que d'alguna cosa que cultura realment és moltes... O sigui, si tu vols que sigui cultura, tot pot ser cultura. Clar, però és que perquè això... Clar, ja ho sé, perquè cultura és una paraula molt àmplia i molt abstracta. El concepte és com... No, sí, el que ens hem ficat en un merder som nosaltres. Això està claríssim. La veritat, amb el fàcil que és fer un podcast de la nostra vida. Perquè després, clar, amb tot això relacionem amb l'altra pregunta. Després anirem tancant preguntes, però jo crec que totes més o menys estan interrelacionades entre elles, que és, la cultura sense fonaments és cultura? He estat buscant. Vale. Perquè jo pensava perquè jo a la carrera tenia una assignatura que és fonaments de la infermeria. I són fonaments de l'art, fonaments de no sé què, i jo he buscat a internet fonaments de la cultura, perquè dic, aniré allà
i sortirà una frase ben dita. Pues em sortia fonaments de la natura. I jo, aviam, no. No. Bueno, això és un altre... Llavors, què passa? He estat pensant, Vale. i amb tot el que em sortia com a fonaments de X cosa, considero que no hi ha cultura sense fonaments. Vale. Perquè Desenvolupa, sisplau. Com si fos un examen, això. Sí, justifica la teva resposta. Considero que en tots els aspectes, o sigui, en la cultura, jo què sé, en els estudis, en tot, hi ha com bases i coses i aspectes que fomenten i fonamenten la paraula major que seria cultura. És a dir, hi ha moltes coses que fan de base a la cultura. Va. I la cultura no existiria sense aquestes bases. Va. Com per exemple, tradicions, que sigui tradicional, que sigui grups socials com dèiem, saps? Vale, és molt interessant perquè jo t'anava a tirar aquí la de la música moderna, però la música moderna sí que té un fonament, que és tota la música que s'ha fet abans, encara que sigui una cosa completament clar, diferent. és que vulguis o no, i tot innovadora. evoluciona, però tot té una prèvia, o sigui, Sí. res és nou, Bueno, clar, sí, saps? tens raó, crec. Vols Fins que no això? trobem un exemple que no. O sigui, jo Sí, estava fins que no- intentant, per tirar-t'ho a terra, Sí, fins que no trobem buscar algo que un no. exemple que no. Però jo crec que amb Clar, això perquè jo he estat buscant, no t'ho puc tirar per terra. clar, jo estava buscant i pensava, realment tot té una base que fonamenta la idea d'aquesta cosa, saps? O sigui, la cultura no va sola, la cultura Sí. va amb adjectius que Clar. l'acompanyen, saps? I és el que has comentat abans, bueno, jo me'n recordo d'estudiar filosofia primer de batxi, que fèiem la ho tens molt diferenciació recent, entre cultura i natura. I per això abans has dit del Ah, fonaments sí? de la cultura. I no me'n recordo molt bé quines eren les diferències, Com m'estranyaria que però fos. podria ser, és a dir, podria ser que tot el que ve fonamentat és cultura i tot el que fonamenta és natura. No trobes? És a dir, Això no ho tenia preparat. amb tot el que has explicat ara. Sí. Vale? Les adjectius serien la natura. Fent una... O sigui, si tu estàs fent la recepta per fer un pastís, que és X cosa de cultura, vale? Estem liant. El pastís és la llengua catalana, per Vale. exemple. I tu en aquest pastís necessites uns ingredients perquè les coses no surten Clar, del sí. no res. I aquests ingredients La natura. potser són la natura, o bueno, en aquest cas la natura humana, que ens ha permès parlar i tal, per acabar construint aquesta llengua, però no només, bueno, evidentment. És a dir, amb el que estàs dient tu, estàs assumint que hi ha uns fonaments Sí. que fonamenten tot allò Sí. que diem cultura, perquè Sí. hem acordat entre nosaltres, sense tenir ni puta idea de res, que la cultura Un infermer i un economista parlant de cultura. és tot allò fonamentat. Sí. Per tant, el que no és fonamentat no és cultura, és natura, o com li vulguem dir. Crec que és el primer que traiem en clar de tot això No. que estem dient. No. El que no és fonamentat no és cultura, o sigui, no. Però és el que m'estàs dient, No, tu, jo ara. t'estic dient, M'acabes de dir que tot el que és cultura ha de venir fonamentat per alguna cosa. clar, però aquest fonament també té bases prèvies. Però jo crec que tot és com I tot una lo cadena. I el previ a tot... O sigui, el primer de La- tot, lo- l'aigua. lo primari, L'aigua que raja. Però l'aigua està fonamentada... És que tampoc soc Ah, biòloga, sí, saps? Bueno, clar. No Però sé. Això, això No. ja són coneixements científics. Jo t'estic parlant... Vale, de la calle. Sí, exacte. Vale, doncs... Com si fossin filòsofs. Ara estem a l'Àgora, a l'Atenes de jo que sé quin any. Vale, doncs et dono la raó. Sí, em dones la raó perquè si no et tallen el cap. Però... No, o sigui, vale, entenc el que dius. Entens el que... Almenys és que és el que m'estàs dient tu. Sí, vale. O sigui, jo t'estic intentant... Clar, però tu has ficat aquí concepte de natura. Sí, vale, és que el I- concepte de natura és una mica raro, però Sí, la veritat. allò que és fonamentat és cultura. Sí, Vale, per tant, en aquesta diem que sí, check. vale. I Llavors, hem dit que el coneixement sense utilitat també és cultura. Però És ara que- escolta'm aquí. vale. El coneixement sense utilitat ha de ser cultura o no? És que tu o sigui, tu em dius que la melodia d'una música no és No té utilitari. utilitat. Però per tu no. Però potser per una altra persona que Clar, però això estudia... ja no és utilitat, això és aportació personal. Vale. Estem parlant d'utilitat. M'entens, no? Sí, sí t'entenc, però... No, aleshores, em costa per on podem diferenciar-ho, tirar saps? és cultura és tot allò que ofereix una aportació personal. És que podria realment ser sí, un altre perquè, un altre clar, camí. realment sí, perquè hi ha coses que a mi potser em semblen cultura i a tu no, saps? O em semblen... O potser hi ha coses que a mi m'aporten i que no em semblen cultura. Ja. Aleshores, És que, què és la cultura? defineix-me tu, per tu què és la cultura. No, és que no ho puc fer perquè si no, no estaríem parlant aquí. Però, o sigui, molt bàsic, com jo veig la cultura.
és tot allò que s'escapa del meu coneixement d'aprenentatge diari, que jo aprenc o consumeixo simplement per la necessitat que surt dins meu o la curiositat que surt dins meu de consumir-ho. Vale. Però de totes maneres, com Clar, tothom, amb coses que jo no sento curiositat, dic que això és cultura perquè Clar. és cultura, saps? Però perquè hi ha una definició establerta del que entra dins de la cultura. Clar, però llavors, per tu és curiositat veure un partit de futbol? Per mi no ho és, per tu Clar. és cultura el partit de futbol? No ho sé. O sigui, no hauria de Jo ser-ho, opino però que no. no hauria de ser-ho, però per la definició que he donat Clar, jo, sí que ho és. En la meva definició personal de cultura sí que entraria, Llavors però no podríem és dir que si cultura. englobem les opinions de tothom, tot és cultura? Sí, clar. Però clar, aquí tenim el problema, que no es pot fer això, perquè aleshores tot seria tot. Clar, Entens? i no hi ha, o sigui, jo crec que hi ha un límit, Clar. que és el I límit per que fico jo La és... definició que he donat jo no és correcta, perquè si no, tot el que Clar. t'aporta tu seria cultura i tot el que m'aporta a mi seria cultura. No, però jo crec que hi ha un límit, que no sé si estaràs d'acord amb mi, que per marcar la cultura o no, que és a nivell ètic, Vale. el maltractament animal, per exemple. Sí. O sigui, jo crec que la tortura no és cultura, saps? En plan, és que ja està, vull dir. Molt ben dit. O sigui, pel que tu dius, doncs sí que seria cultura perquè aporta a gent curiositat per anar, però sobrepassar el límit de maltractament, de superioritat moral, etc., jo crec que és... no hi ha debat aquí, però... Clar, per nosaltres no hi ha debat. Clar, Però porta d'aquí un taurino, saps? Esto es cultura. Ens rebenten. Macho, que il·lusió, Mira, jo al meu poble he anat molts cops a veure els encierros i tot això, perquè d'allà enmig de l'Espanya, doncs es porta. I jo realment, o sigui, tu vas allà, és un món a part. O sigui, tothom està com loco perquè mi matin el passa- toro. I tothom, i allà tenen al costat com el matadero, i tothom va allà a pilotonar-se a veure com maten el toro, És que clar, saps? aquí això ara mateix és impensable. Clar, és que, i per ells això és una supercultura, Sí. saps? Bueno, per aquí, per molta gent aquí, pujar-se uns a sobre dels altres i tocar el cel és cultura, saps? Que això no ho debatrem, Esperava aquest comentari. No volia en el primer programa ja dir-ho, però... No, és veritat. Vull dir... I pagar a un tronc amb un pal també és cultura. Clar, però aquí és que no hi ha cap tipus de maltractament, Clar, no, saps? això O sigui, està no es pot comparar. Però ara jo t'estava tirant més Ja, cap a la sí. banda d'una cosa que per uns pot ser una Ja, tonteria sí. i per altres és cultura. Això Clar, com però ho és que no és enfoquem? una... No, és que no. O sigui, no és una tonteria. Bueno, En plan, matar un animal no és una tonteria perquè tu t'ho passis bé, saps? No, vale, que això Bueno, està... aquí, no, però és que llavors aquí... No, però em refereixo perquè si la caga Tior, vale, és una tonteria, en el sentit de que... Està clar que la tauromàquia no és una tonteria perquè se'n va molt més enllà Vale. de pagar un pal a un Però tronc. això, vull dir... Però no sé, és com molt més complex i realment sí que ens podríem agafar com a la definició que ha fet el Ferran. I el que m'aporta a mi, algú profitós és cultura, però que llavors tot és cultura. Clar. Aleshores, què hem tret en clar? Molt poca Res. cosa. Seguim igual que abans. No, bueno, sí i no, perquè ja tenim clar què no podem considerar que és cultura. Per nosaltres. Exacte. Clar, és que, o sigui, tot això que diem és subjectiu, plenament subjectiu i la nostra opinió, òbviament. Podríem saps? fer una classe de filosofia dient això i la gent ens creuria que és el temari de filosofia. Sí. Perquè moltes vegades el temari de filosofia, amb tot Oh, el respecte sí. als profes de filosofia, perquè fan el que El que els hi el manen. que molt bonament els hi manen, però moltes vegades és això que estem fent tu i jo. Sí. I ja està. I clar, bueno, sí. Vale, a veure, què més teníem per parlar? Doncs, ara que ja hem fet una miqueta de creure'ns filòsofs, potser tocaria explicar-vos de què anirà aquest podcast. Vale, una mica sí. Vale? Tanquem amb lo de Vale, la tanquem. cultura, no podem saber, Ho no anirem podem sabent marcar els límits a partir dels podcasts que anem fent, o sigui, dels programes, però jo marco un límit de cultura que és tot el que és violència, maltractament, etc. deixa de ser cultura. Molt bé. Aquest és el meu límit. I si se m'ocorreixen més límits, els aniré dient a Els poc a anirem poc. Sí. Bé, límit entenc que aquest que has dit tu hauria de ser-ho per tothom. I també posar sobre la taula que portem mitja hora comentant-ho, no hem tret res en clar, per tant per nosaltres no hi ha una definició de cultura que sapiguem encara. Clar, potser Aleshores- a poc a poc, o sigui, jo crec que Podríem faig anar-ho una mica de, ara faré una mica de preveure el futur, vale?
no traurem cap conclusió clara de què és la cultura, però sabrem el que no és cultura. Vale. O sigui, no sabrem definir-ho, coses tipus... que són i que no. Tipo, jo no et sabré dir la cultura és tal, però et sabré dir això no és cultura. És que, de fet, jo per la definició que hem llegit al principi del programa, he buscat a Google definició de cultura, en castellà perquè sempre surten coses. Sí, surten més llargues, saps? I amb més explicació. 5 o 6 diferents i cada pàgina que entrava, cadascú deia el que volia. Clar, si és que res més Uns en subjectiu. comú, lo de grups socials i informació que ens transmet socialment, jo crec que això és un punt de partida. És a dir, tot allò que no es transmet socialment no pot ser cultura perquè no s'està difonent. Per tant, aquest podcast podria ser cultura. Ho dubto molt, però s'està transmetent a través d'una plataforma. Clar. Dit això, explica'ns. Vale, aviam. El podcast Incultes. Doncs serà un podcast on el Ferran i jo vindrem aquí un cop al mes, a priori, de moment. A priori, sí. Vale? I doncs, portarem una pregunta general relacionada sobretot amb cultura, potser debatrem. Doncs, si això per nosaltres és cultura, indagarem una miqueta en el tema i intentarem treure... Una mica el que hem fet avui, però amb diferents aspectes. Amb diferents temàtiques i amb coses polèmiques. Perquè el polèmic és el que sol crear més... És el que... Sí. És cultura o no és cultura, vale? Genera més debat. Sí. Que no té per què ser que ho fem tot polèmic, però potser algun dia entrarem en polèmiques. Clar. I, doncs, que no tenen per què ser com la tauromàquia, en plan, pot ser coses més actuals, en plan, saps? I, sobretot, doncs, també en volem portar-vos a vosaltres una miqueta més del món sardanista. Sí. Vale? Ficarem també uns minutets de... Una mica de cullerada, perquè és lo nostre. Clar. I no ens agradaria ens ho portem a la nostra... Clar, fent un podcast nosaltres no puguem parlar una mica d'això. Clar, el Ferran i jo, bueno, és això, portem molts anys ballant sardanes i trobem aquesta una molt bona opció per visibilitzar, sobretot amb la joventut, perquè creiem que és el més important i de jove a jove, doncs potser és més entretingut o més, bueno, més proper. Llavors aquesta també serà una altra part del nostre podcast. I aquesta part, com estem en una colla, doncs volem que sigui amb col·laboració. Si podem, volem... portarem gent del món. Clar, exacte, volem que sigui xerrar doncs, diferents temes amb la persona... Si algun dia ens animem, també els convidarem al debat d'abans. Clar. A parlar de les sanades d'olles nostres. Però sí, serà una miqueta això, amb col·laboració i poc més. Poc més. Bueno, també tindrem un espai dedicat a parlar de les activitats especials de la Lira cada mes. Perquè, com ha dit abans el Ferran, col·laborem amb la Lira, ens ajuden. Impulsat per la Societat Cultural i Esportiva La Lira, al a carrer Sant Andreu, Corneu. sí. No 15, el 15. A Sant Andreu del Palomar. Nosaltres assagem aquí, llavors tenim relació. I doncs també dedicarem uns minutets a promocionar l'activitat destacada del mes, perquè com us hem dit farem un podcast, un capítol mensual. I la d'aquest mes és música, cultura o no cultura? És cultura, no és cultura. No és cultura? Potser si els diem als músics que no és cultura ens peguen. Exacte. Vale, és el 24 de febrer, vale? Aquí a la Lira, a les 7, és un divendres, el divendres que ve. No, el següent. Exacte, sí, el que ve no el següent. És que sabem quan sortirà aquest podcast. Oh, shit. És el divendres, digues el número. 24 és el divendres 24 de febrer a les 7 de la tarda aquí a la Lira. I és les nits de folk, l'activitat destacada d'aquest mes són les nits de folk. I doncs tindrem un grup, es diu Diode, són 2 nois. I doncs res, per inscriure-us us heu d'inscriure al link de la web de SC La Lira. I és taquilla inversa. I aquesta és l'activitat destacada del mes a la Lira. Jo potser hi aniré. Tu? Doncs sí, també. Si tu vas... Convidats tots. Bueno, convidats, no sé si s'ha de pagar, em sembla que sí. És taquilla inversa, sí, al final... Convidats a pagar l'entrada i disfrutar de l'espectacle. Exacte. I vols dir alguna més? Jo crec que no. Us esperem el mes que ve, si us ha agradat. Espero que no se us hagi fet molt pesat. Exacte, sí. És que a vegades ens hem anat una mica per les rames. Però bueno, si us agrada la dinàmica, escolteu-nos més. Sí, I si no, sí. no em sap greu, però també ens podríeu escoltar per solidaritat una mica. Sí, que acabem de començar. Si voleu deixar propostes de temàtiques que creieu que són cultura o no són cultura o podrien aportar un debat interessant, ho podeu fer als comentaris de YouTube i a Instagram. Molt bé. Vale? I doncs ja està. Us anirem dient cosetes per les nostres xarxes socials i ens veiem
en el següent programa. Fins aviat. Adeu! Ciao, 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 ciao.